Aquestes imatges que estàs veient en realitat no estan gravades com a vídeo, sinó que són centenars de fotos fetes amb un dron. I encara que pugui semblar molt complicat, la realitat és que la majoria de drons actuals permeten fer coses com aquestes de manera molt senzilla. Aquesta tècnica es coneix com a Hyperlapse i si mires el vídeo fins al final descobriràs tot allò que necessites per començar a fer-ne amb el teu dron. Un Hyperlapse és una seqüència de fotos que es fan mentre la càmera es va desplaçant. I aquesta és, de fet, la principal diferència amb un timelapse, on la càmera està totalment fixa. Com sabràs, un vídeo no és més que una seqüència de fotos reproduïdes una darrere l'altra i habitualment es fan servir 25 fotografies per segon. La diferència és que amb un Hyperlapse, o inclús amb un timelapse, el que fem és capturar una fotografia cada temps, cada segon, cada 3 segons o cada 5, per exemple. I quan unim totes aquestes fotografies, entre les quals hi ha hagut un petit salt temporal, obtenim aquest efecte accelerat tan característic. És gairebé com tenir la capacitat de veure passar el temps. Fer un Hyperlapse amb una càmera convencional pot arribar a ser bastant complicat, però la llibertat de moviments i les possibilitats de programació que ofereixen els drons ho converteixen en una cosa molt més senzilla. Ara bé, com sempre, crear un Hyperlapse espectacular no depèn del dron que tinguis, sinó de petites decisions que es prenen abans d'enlairar-lo. I són precisament aquestes decisions les que anirem desgranant al llarg de tot aquest vídeo. Aquí ens centrarem únicament en la part tècnica, en quin mode utilitzar segons l'ocasió, com configurar aquest mode correctament, com planificar el moviment del dron i com configurar la càmera. I més endavant, en un altre vídeo, veurem com editar totes aquestes fotos per obtenir un bon resultat final. Abans d'encendre el dron, hem de tenir en compte una cosa important i que moltes vegades, quan comencem a fer Hyperlapse, se'ns passa per alt. I és que un bon Hyperlapse no depèn només del moviment del dron, també necessita que hi hagi moviment dins l'escena. Com deia abans, la gràcia d'un Hyperlapse és que ens mostra el pas del temps d'una manera molt diferent a com el percebem habitualment. Així que quan planegis fer-ne un, mira que allà on vols gravar hi hagi moviment de núvols, de cotxes, de persones, de llum o de qualsevol element que generi la sensació de que està passant alguna cosa. Perquè si graves una escena on no està passant res, encara que el moviment del dron i la tècnica siguin perfectes, el resultat serà molt menys interessant. Per activar el mode de Hyperlapse, si tens un dron de DJI, una vegada que l'has encès i connectat al radiocontrol, has d'anar a la pantalla i clicar en aquesta icona que tens a la dreta. Des d'aquest menú, si vas baixant, trobaràs el mode de Hyperlapse. I com veus, els drons de DJI que tenen aquesta funció incorporen diferents modes que ara t'aniré explicant. En el mode lliure podem moure el dron en qualsevol direcció mentre va fent fotografies. Aquest mode té molta flexibilitat, ja que la velocitat i els moviments del dron els controles tu, però també és el més difícil de dominar, ja que depèn totalment de la teva destresa com a pilot. Precisament és un mode que jo només faig servir quan no m'interessa que el dron es vagi movent. És a dir, que en realitat el faig servir per fer timelapse, deixant el dron quiet en un punt mentre va fent fotos des de l'aire. En el mode òrbita, el que fa el dron és girar al voltant d'un punt que li hem marcat i és un dels dos modes que més faig servir. Aquest mode és ideal per destacar algun lloc concret, com un edifici, un monument o qualsevol altre punt que el dron et permeti traquejar. Per fer-ho, simplement amb el dit a la pantalla hem de marcar què volem destacar i et recomanaria que sigui un punt estàtic per evitar que el dron faci moviments estranys. Un dels avantatges d'aquest mode és que ens permet determinar la velocitat a la que es desplaçarà el dron, cosa que ens dona molt de control de moviment. I com veus, també tenim l'opció de que giri en sentit horari o antihorari. Tot i que també podem definir la durada del vídeo final, una vegada que hagis iniciat el Hyperlapse podràs anar afegint segons de gravació. Sobre la velocitat, si és un dia on no fa vent, m'agrada mantenir una velocitat molt baixa, de menys d'1 km/h. Com que en un Hyperlapse ja estan passant moltes coses, aquesta velocitat em permet que s'apreciï el moviment de la càmera sense que sigui massa agressiu. En cas de que faci una mica de vent, pujaria un poc aquesta velocitat, per compensar el vent amb el propi desplaçament del dron. Per assegurar que el Hyperlapse comença al lloc exacte on t'interessa, una recomanació és que quan has marcat el punt on vols que orbiti el dron, abans d'iniciar el Hyperlapse moguis manualment el dron cap a un costat, per fixar bé així el punt de rotació. Després tornes a posicionar el dron en el punt que vols que comenci el Hyperlapse i li dones el botó vermell per començar. Si no fas això, el dron ho farà automàticament i començarà el Hyperlapse una mica més endavant del punt on volies començar. En el mode de rumb fixe, el que fa el dron és mantenir una direcció i velocitat constants. Aquí també podem definir tant la durada del vídeo final, que podràs anar ampliant, com la velocitat de desplaçament.
I com et deia en el mode anterior, l'ideal és mantenir una velocitat no gaire elevada. Tot i que jo no el faig servir habitualment, crec que pot ser ideal per mostrar trajectes llargs o paisatges, per exemple, per una posta de sol o per mostrar com els núvols es van movent. En alguns drons podem marcar-hi també un punt d'interès, cosa que farà que la càmera apunti sempre cap a aquell punt a mesura que el dron es va desplaçant en la direcció que li hem marcat. I per acabar tenim el mode de trajectòria, que ens permet marcar diferents punts en el mapa per generar un itinerari per on anirà passant el dron. Per cert, aquest mode funciona exactament igual que el mode de waypoints que et vaig explicar en aquest altre vídeo. El mode de trajectòria, personalment, és el que faig servir més, ja que em permet controlar el recorregut i fer moviments més complexos. A més, també em permet repetir-lo exactament igual diverses vegades, cosa que permet, per exemple, provar diferents paràmetres de camp. Com veus, en aquest mode no podem determinar la velocitat a la que anirà el dron, sinó que segons la durada del vídeo final, el dron ajustarà la velocitat per completar el recorregut d'un punt a l'altre. És a dir, que si a la mateixa trajectòria li posam que el vídeo duri 10 segons i després repetim el procés però volem un vídeo de 5 segons, el dron es desplaçarà el doble de ràpid que en el primer cas. Tots aquests modes són igual d'interessants, així que per triar el mode adequat, el més important és pensar bé què és el que vols captar. A nivell general, tris el mode que sigui, és important que els moviments del dron siguin fluids i que no hi hagi moviments bruscos. Així que et diria que intentis fer moviments senzills però ben planificats. Una vegada que hem vist quin tipus de moviments podem fer amb el dron, passam a una altra part molt important, la configuració de la càmera. Si deixes la càmera en automàtic, és molt possible que el resultat final tingui variacions de color i de llum, cosa que provoca uns parpellejos en el vídeo final que l'acaben arruïnant. Tot i que en postproducció es poden arreglar algunes coses, pensa que això implica retocar desenes o centenars de fotografies, cosa que et pot dur molta feina. Per tant, per evitar-ho, és recomanable configurar la càmera manualment per decidir tu els paràmetres que vols. En aquest vídeo no entraré en gaires detalls sobre cada un d'aquests paràmetres, però si vols aprofundir en com dominar la càmera del teu dron, trobaràs aquí un vídeo que t'ajudarà. El primer que farem serà dir-li al dron que ens guardi totes les fotos en format RAW. Així, a l'hora de retocar les fotos tindràs molt més marge i el resultat podrà ser molt millor. També podem configurar com serà el vídeo automàtic que ens genera el dron, cosa que és molt interessant per tenir una primera impressió del resultat. A partir d'aquí posarem la ISO més baixa que ens permeti el dron, que en aquest cas seria 100, i després configurarem la velocitat d'obturació, que pels hyperlapse i pels timelapse també m'agrada sempre que sigui el més baixa possible, perquè els moviments de l'escena no quedin tan congelats. Per això, moltes vegades faig servir filtres ND que em permeten tirar a velocitat d'obturació properes a un segon. En aquest dron no es pot canviar l'obertura de diafragma, però si el teu dron ho permet, pots ajustar-la per acabar de tenir una exposició adequada. A continuació, configuram el balanç de blanc de manera manual per mostrar els colors el més semblants a la realitat i, per acabar, assegura't també que la imatge està ben enfocada. Una altra cosa important a tenir en compte pel que fa a la composició és que enquadris l'escena tenint en compte aquestes petites guies que veus en pantalla. Aquestes guies t'ajudaran a que no se't talli la imatge quan el dron generi automàticament el vídeo final. Inclús si acabes editant el vídeo final a partir de les fotos, tot i que els RAWs tindran tota la imatge que veus en pantalla, com que el dron sempre es mou una mica quan fa un hyperlapse, és habitual que hagis d'estabilitzar el vídeo final, cosa que acaba retallant la imatge. I una vegada que tenim la càmera ben configurada, només ens queda decidir l'interval entre fotos, és a dir, cada quant segon la càmera farà una foto. Això és una cosa que has de decidir quan tries el mode de hyperlapse, que és el que hem vist abans, però m'ha semblat més oportú xerrar-ne ara. Aquesta decisió de l'interval depèn molt del resultat que vols aconseguir i de la velocitat del moviment que hi ha a l'escena. En general, podem dir que com més lent és el moviment de l'escena, més ample ha de ser l'interval perquè capti el pas del temps de manera evident. Un bon exemple pot ser quan volen captar el moviment dels núvols. Si aquests es mouen ràpidament, que inclús es pot apreciar el moviment a simple vista, tirant una foto cada 2 segons és suficient per captar com es mouen. Si en canvi es mouen molt lentament, serà millor optar per una foto cada 5 o cada 10 segons, ja que si no el resultat final no serà tan espectacular. De totes maneres, si no saps per on començar, una configuració molt segura és fer una foto cada 2 segons. Com que els drons de DJI ja et deixen calcular la durada final del vídeo, no t'has de preocupar per quantes fotos necessites per cada hyperlapse.
De totes maneres, per si vols tenir la referència, necessites 25 fotos per cada segon. És a dir, que per fer un vídeo de 10 segons necessitaràs 250 fotos. En paral·lel, has de tenir en compte la durada de la bateria del teu dron. I com que no pots configurar-ho tot abans d'enlairar-lo, entre que l'enlaires, el posiciones, configures el mode que faràs servir i configures la càmera, si fas un hyperlapse d'unes 250 fotos tirant cada 2 segons, se te'n poden anar fàcilment uns 10 o 15 minuts. Tenint en compte que la bateria dels drons minis de DJI sol tenir una durada entre 20 o 30 minuts, habitualment jo faig servir una bateria sencera per cada hyperlapse. O bé, si ho he planificat i tinc molt clar el que vull fer, he arribat a fer-ne 2 amb una mateixa bateria. I com veus aquí, quan selecciones l'interval i la durada del vídeo final, el dron ja et calcula automàticament quant de temps necessita per fer tot el procés. Com veus, fer un bon hyperlapse no va de pitjar un botó i ja està, sinó que, com sempre que parlam de capturar imatges, el més important té a veure amb la planificació i en conèixer bé la càmera que fas servir. I quan combines aquestes coses és quan comencen a sortir resultats interessants. Bé, i ara que ja saps com funciona el mode hyperlapse del teu dron, en el següent vídeo t'explicaré com editar totes aquestes fotos per obtenir el vídeo final. Espero que t'hagi servit aquest vídeo. Adeu!